Una festa a través del temps i de l'espai que vol recuperar la memòria popular d'una societat tradicional en vies de desaparició. Aquesta és la premissa que encapsula Arraïts, el darrer disc de la cantant i activista occitano-aranesa Alide Sans i que divendres passat presentava a l'Auditori del Castell de la Selva. Un concert radiant i magnètic que arribava al municipi de la mà del Festival Accents. En aquest treball, Sans pren consciència de la gran riquesa del patrimoni cultural occità i de totes aquelles cançons de tradició oral que han anat passant de generació en generació. Cançons ancestrals que construeixen ponts amb el present, amb el so de sintetitzadors, subwoofers i distorsions. Arraïts, el seu projecte més personal i experimental, desdibuixa les fronteres de gèneres i estils i navega entre valsos, rondos i borreies, tot celebrant la vida rural. Un acte d'alliberació, de determinació i d'empoderament. Nosaltres sempre presentem Arraïts com les cançons mainstream de fa segles, sonant avui aquí, a la Selva del Camp. Ens agrada molt imaginar-nos els nostres ancestres reencarnats amb la juerga de les seves vides entre sintetitzadors, subwoofers, distorsions i sentint les cançons que formaven part del seu dia a dia, perquè al final Arraïts està format de cançons que s'han anat transmetent de generació en generació a través de l'oralitat. El concert de la Selva marca una de les darreres aturades de la gira d'Arraïts. Enrere queden 2 intensos anys i un viatge per una 60ena de poblacions dels Països Catalans. Una d'elles, la Selva i el Festival Accents, punt de trobada i defensa de la llengua del nostre territori en tota la seva expressió. Molt agraïda de poder formar part d'aquest festival i de que es vulgui donar veu també a la nostra llengua i a la nostra cultura. Sovint es coneix l'aranès com una llengua, però l'aranès al final és una petita peça del gran mosaic de la llengua occitana, que és una llengua que va tenir el seu màxim esplendor durant l'edat mitja amb el fenomen dels trobadors. El segon i últim concert del Festival Accents a la Selva tindrà lloc el pròxim divendres 14 de novembre, a 2:15 del vespre i des de l'Auditori del Castell. La cantant Ana Rossi, nascuda a l'Argentina però establerta a Barcelona, presentarà el seu primer disc, Una casa, un espai íntim on folklore llatinoamericà, música popular brasilera i tradicions peninsulars dialogaran amb naturalitat. Les entrades ja estan a la venda al web codetickets.com.